Benvinguts a l'entrevista de Mataró Ràdio. Avui ens acompanya en Xevi Noia. Molt bon dia, benvingut. Molt bon dia a tothom. Que és el nou president de l'associació Mataró LGTBI+, i ho és des de, de facto des del 23 de març, quan la Heidi Pérez, que era la presidenta, anuncia que ho deixa per motius personals, que després vam saber que era perquè anirà a una llista a aquestes eleccions municipals. Ahir va fer 15 dies que vam fer una reunió de junta, on, com bé dius, la Heidi ens va anunciar, ens va comunicar que per motius personals doncs, havia de o deixava la presidència. I com també molt bé has dit, és perquè s'incorporava o s'incorpora a una llista electoral que... I això... I per aquest motiu, senzillament, va deixar la presidència, que no l'associació. Que no l'associació. No l'ha deixada perquè se l'estima molt i ella passa a ser ara mateix una sòcia com ho som tots i totes. En Xavi Noia era el vicepresident, ara és el president en funcions, o com va això? Perquè si no vaig errat, demà passa alguna cosa. Demà passa alguna cosa. Demà hi ha una assemblea extraordinària perquè els socis i les sòcies ratifiquin la decisió de la Junta, que és no la dimissió perquè era irrevocable, vull dir, això no es pot fer marxa enrere, sinó perquè ratifiquin la decisió de la Junta, que és que jo assumeixi la presidència, si més no, fins al setembre, que és quan tenim una assemblea general, perquè en fem dues l'any, una al setembre i una al febrer. Llavors, si més no, fins al setembre, que la Junta, o sigui, que la decisió de Junta sigui ratificada. Perquè bé, hi ha moltes activitats que tenim preparades i pensades i s'han de signar documents. Llavors, clar, la Heidi en breu no podrà signar documents com a presidenta. Per tant, s'han de fer tràmits amb l'administració i aquests tràmits doncs, necessiten un document d'una assemblea que hem hagut de fer així, seguint els tempos, els 15 dies convocada i tot plegat, perquè jo a partir d'ara doncs pugui firmar els papers necessaris. Xavier Noia, que com dèiem era el vicepresident, ara és el president en funcions, demà serà el president ratificat, si no passa res d'estrany, que no... Esperem que no. Perquè, de fet, l'associació deia que convoca dues assemblees anuals? Sí. Quan vam engegar l'associació, vam optar per fer dues assemblees anuals, una al setembre i una al mes de febrer. Per què d'aquesta manera? Doncs perquè l'any, per nosaltres, té com dues parts. De setembre a febrer és prou tranquil, podem fer campanyes de sensibilització, podem fer campanyes sobre salut, fem un normalment al mes de desembre sobre salut, un al mes de febrer sobre esport, ens adherim als actes del 25N i del 8M, i a partir del mes de febrer-març, amb el 8M sobretot, ja venen, diguem-ne, les nostres dates, val? Sí que al febrer hi ha el dia de la lluita contra la LGTBI-fòbia a l'esport, però el mes de maig i juny, que queden molt a prop en el calendari, hi ha la lluita contra la LGTBI-fòbia, que és el mes de maig, i el 28 de juny, que és el dia de l'orgull. Per tant, la segona part de l'any fem menys campanyes, diguem-ne, formatives, informatives, de conscienciació, i fem més aquestes dues campanyes que són com més fortes, on hem d'abocar-hi més recursos, i llavors per això fem com dues assemblees l'any. Vam intentar, veient com funcionava l'associació, que potser no era necessari, però les assemblees són sobiranes i l'assemblea va decidir que volia continuar amb dues assemblees. Per tant, seguirem fent dues assemblees per mirar com està anant l'any, si estem complint el que ens havíem promès a nosaltres mateixos i mateixes, i tirar endavant. I llavors demà, això sí, una d'extraordinària, perquè hi ha hagut un fet que no esperàvem, que era la renúncia de la Heidi. Per cert, com valora en Xavi Noia la presidència fins ara de la Heidi Pérez? Recordem que amb en Xavi Noia i la Heidi Pérez formaven un tàndem habitual, no? Que en molts actes i en moltes... Vaja, la química d'entrada, així a simple vista, semblava que hi era. La química hi era i d'abans de la... Sí, la Heidi i jo no ens coneixíem de res. Ens vam conèixer, això ens agrada explicar-ho, semblem dos abueletes explicant-ho sempre, però ens vam conèixer un fred dimarts del mes de febrer del 2018. No ens coneixíem de res i va haver-hi química i vam decidir provar de muntar una associació convidant a més gent, perquè per muntar una associació es necessiten com a mínim tres persones. Algú a la presidència, algú a la secretaria i algú a tresoreria. I a partir d'aquí han estat, com a Xevi Noia, la valoració que et faré és que no puc dir res dolent, absolutament res dolent de la Heidi. És una persona meravellosa, entregada,
amiga dels seus amics, vull dir, amb la qual hem rigut, hem plorat, ens hem enfadat, perquè no tot és de color de roses, ens hem dit les coses que no ens agradaven de l'un i de l'altre, però ha fet una feinada enorme, i com a associació, com a Xevi, sobretot, però com a associació, li estarem, diria que, eternament agraïts, perquè se l'estima, se l'ha estimat i se la continuarà estimant des d'on estigui en el futur, perquè era la seva vida, li encantava i li encanta. I com a Xevi, et dic, li haig de donar públicament i privadament a tot arreu, li donaré les gràcies perquè ha fet una feinada enorme, i sí, hi ha hagut molt bona química, i seguirà ser, i seguirà havent-hi aquesta bona química, cadascú a partir d'ara en l'àmbit que li pertoqui, però seguirem trobant-nos per sopar i per fer cervesetes, que és el que ens agrada també. Molt bé, molt bé. Escolti'm, Xevi Noia, 5 anys de la creació, ara aquest mes de juny... El mes de juny farà 5 anys, sí. Farà 5 anys, es va crear l'any 2018. Hi ha un abans i un després, a Mataró, a la societat mataronina, abans i un després de la creació de l'associació, no? Ha donat a conèixer, s'ha divulgat, s'ha conscienciat, això ha anat en positiu, no?, per la societat. Ha anat en positiu, és a dir, aquí hi havia dues persones, bueno, hi havia moltes persones, de fet no vull personalitzar, però hi havia com una necessitat que Mataró canviés una miqueta, fos més diversa, ja ho era de diversa, però que aquesta diversitat es veiés. I casualment, doncs, la Heidi i jo en un moment determinat teníem unes inquietuds, ens van presentar, i fruit d'aquestes inquietuds vam anar-hi sumant més gent i vam crear aquesta associació. I a partir del juny del 2018, Mataró és una ciutat més diversa, més oberta, hi ha més llum. El gris que jo sempre hi veig a la ciutat, doncs ja no és tan gris, s'ha trencat. Llavors, gràcies a nosaltres, i també s'ha de dir, gràcies a la Regidoria d'Igualtat, que en aquests últims 8 anys ha fet una feina mai vista a la ciutat, mai vista a la ciutat, doncs Mataró avui és una ciutat referent en molts àmbits. No estàvem en l'àmbit de ciutats que destaquessin per les seves polítiques LGTBI, i gràcies a la Marisa i a la feinada que ha fet a la regidoria, i també nosaltres, que hem estat allà en plan nyic-nyic, dient, hola, per què no fem això, per què no fem allò, doncs gràcies a aquestes dues potes, Mataró avui és una ciutat molt més diversa, i això com a societat, com a globalitat de la ciutat, ens hauria d'enorgullir a tothom. Fa servir l'expressió una ciutat molt més diversa, i obvia la que a vegades es fa servir, que té un... jo diria que no seria l'apropiada, però que a vegades es fa servir, no? Una ciutat o una societat més tolerant. Tolerar vol dir que no t'agrada allò, però ho has d'acabar d'acceptar. Exacte, sí. Tolerar és això, que, aquesta visió, no? De no ho comparteixo, però saps que estiguin aquí, que no molestin. Doncs no, nosaltres no hem vingut a ser tolerats, perquè nosaltres som tant ciutadans com qualsevol altre. Llavors, senzillament, volem que la diversitat, creiem que la diversitat és un valor afegit, és un valor que ens fa més bones persones, que ens fa més lliures, que ens fa més solidaris, que ens fa moltes... O sigui, tots són elements positius per nosaltres. Llavors, venim, o sigui, hem nascut, i som i serem perquè Mataró segueixi sent aquesta ciutat diversa que sempre ha sigut. Que durant molts anys ningú ha aixecat la bandera ni la reivindicació ni ha anat a trucar a la porta de l'Ajuntament reivindicant, doncs, una festa, per exemple, que fem el mes de juny, que no és una festa de nosaltres i per nosaltres, la gent del col·lectiu. No, des de Mataró LGTBI creiem que és una festa, ha de ser, ha estat i és, i ha de continuar sent una festa de ciutat. Una festa en què durant uns dies, durant una setmana, hi haurà un seguit d'actes, però l'acte principal ha de ser la festa, l'única de la comarca, i que això ens dona capitalitat, i una festa de ciutat en què la ciutat s'agafi aquests valors de la diversitat, se'ls faci seus i els proclami ben fort que som diverses i que no ens n'amaguem, i que venim això a cridar ben fort, que tothom vegi que tothom pot ser lliure de fer, d'estimar i de ser com vulgui, sense demanar perdó ni permís, ni ser tolerats, i som, i punt. Hi ha una cosa que m'agradaria comentar-li també, és la feina que fan bé des de l'associació, de difusió, de coneixement. Ho dic perquè, per exemple, a través de la,
el perfil de Twitter de l'associació Mataró LGTBI, a vegades veiem doncs, que han donat una xerrada en algun institut. Això, que era impensable segurament fa uns quants anys enrere, no? Perquè venim d'on venim. Malauradament arrosseguem encara segurament molts tics d'aquella societat tan patriarcal, tan masclista, tant de rols que només havien de ser dos, home, dona, mascle, família i prou, que era el franquisme, i que malgrat que hem entrat en democràcia fa molts anys, segurament encara arrosseguem alguns tics, no? Per tant, és important, no?, també aquesta feina per donar a conèixer l'associació, per donar a conèixer la diversitat, no? Sí, sí, des dels primers mesos de l'associació, una de les potes que teníem clares que havíem de tirar endavant era l'educativa, perquè no hi ha arma més poderosa que l'educació. Llavors, som una associació de Mataró i, per tant, pensem en global, pensem en els drets humans, perquè els drets LGTBI són drets humans, pensem en global, però volem actuar local. Perquè sí que molta gent del col·lectiu, durant anys, durant dècades, si volia fer militància o si volia sociabilitzar, se n'anava a Barcelona, i aquí a Mataró, saps, no passava mai res. No, no, nosaltres, des de Mataró, volem, en funció de les nostres possibilitats, perquè totes les persones que som de Mataró LGTBI som sòcies i, per tant, totes treballem o estudiem. Per tant, quan tenim una estona lliure, hi ha gent de l'associació que es dedica a anar a les escoles amb unes xerrades que tenim preparades, amb uns tallers que han fet gent de l'associació que són mestres, que són professores. Doncs anem allà a explicar, doncs, temes de diversitat afectivo-sexual, de rols de gènere, etc, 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 perquè els futurs ciutadans de demà de la nostra ciutat avui estan a les escoles i als instituts. Per tant, si tenim l'opció i podem, i anem. I de convidar-nos ens conviden a diverses escoles i instituts. L'altre és que no podem arribar a totes les peticions que tenim, pel que deia, són persones voluntàries, que un treballa d'això, l'altre d'allò, i que quan tenim una estoneta, si podem, hi anem. Per cert, parlant de treballar, en Xavi Noia, treballar de llibreter. Sí, sí, estic preparant Sant Jordi. Sant Jordi a tope, Sant Jordi a tope. Però, sí, això és la meva part professional, estic encapçant llibres com un boig, però com a associació nosaltres el dia de Sant Jordi serem a la Riera, no farem competència deslleial a ningú, és a dir, no vendrem roses ni llibres, perquè els llibres es venen a les parades que hi haurà a Santana, les roses s'haurien de comprar a les floristeries, o en altres associacions i gent que aquell dia en pot vendre. Nosaltres serem a la Riera fent-nos veure, serem allà, tindrem informació, vam editar una revista farà un parell d'anys conjuntament amb l'associació Planeta Lletra, en tindrem allà alguna per si algú la vol comprar, i estarem per allà al matí doncs, per posar una mica de color, en un dia que ja té, prou, ja té molt de color, no? Té el color de la rosa vermella, el color dels llibres, i una miqueta de brilli-brilli, que ens agrada a nosaltres, doncs sempre va bé. Molt bé, i posar-hi color, mira, la bandera LGTBI és plena de color. Sí, sí, i hi ha moltes banderes del col·lectiu, però sí, sí, portarem, diguem-ne, la de l'Arc de Sant Martí perquè se'ns reconegui, també portarem la trans perquè creiem en la lluita del col·lectiu trans, i allà estarem, que se'ns vegi, repartint això, si algú se'ns acosta, doncs fulletons, i només senti ja és important, perquè la gent passa, veu, mira, saludes, i si hi som, doncs això, no desapareixem i seguim això, no?, sent visibles i posant aquesta llum i aquests colors que dèiem al principi. Ara que ha parlat de la bandera trans, recentment hi ha hagut el debat, la polèmica per la llei trans, sembla que anem avançant també en aquest sentit, no ha estat fàcil, no? Segur que hi ha diverses... És a dir, si hem de posar sobre la taula una cursa, d'allò, veure què és el que està més avançat. Si l'empatia amb la diversitat per la homosexualitat o l'empatia per la transexualitat, diríem que la comprensió per el tema trans encara li falta avançar? El col·lectiu trans és un col·lectiu que ha patit i està patint moltíssim. I està patint encara molt avui en dia per culpa d'un debat que s'ha generat en els últims 2 anys al voltant d'una llei que s'ha aprovat fa ben poc i s'ha intoxicat des de la política i sobretot des de certs mitjans de comunicació dient unes barbaritats absolutes, no? Vull dir que és igual, és que no vull ni dir-ne cap per no donar-los bola. Llavors, el col·lectiu trans és un col·lectiu que ha patit i segueix patint. Aquesta llei
és, avança en molts aspectes, vull dir, no cal reconeixement mèdic, no calen tractaments perquè una persona sigui el que és. Vull dir, si algú m'ha de dir a mi què sóc o qui sóc, no, jo sóc qui sóc i ja, objectivament, s'han fet passes endavant. S'han deixat coses que no s'han pogut incorporar. Doncs esperem que, no sé si en aquesta legislatura o en la propera, les demandes que des del col·lectiu trans no s'han incorporat, doncs que en un termini relativament breu de temps doncs puguin ser incorporades en una nova llei, en una modificació de la llei. Jo desconec com va tot això, eh? Vull dir, sé que hi ha la llei i aquestes demandes que no han entrat, doncs que d'alguna manera puguin ser adoptades oficialment. Li preocupa el que pugui passar o està passant, per exemple, a Itàlia o en altres llocs amb l'arribada al govern de partits d'extrema dreta, com està passant, per exemple, ara a Itàlia, que no són precisament, ja no diríem que acceptin la diversitat, jo diria que poc, a vegades poc tolerants amb la diversitat. És el feixisme, vull dir, em preocupa, és que ens hauria de preocupar a tothom, perquè els drets costen molt d'aconseguir i l'extrema dreta i la dreta extrema se'ls volen carregar en nom d'unes llibertats que jo no entenc. Llavors, òbviament que ens preocupa, però no cal anar-se'n a Itàlia o a Hongria on ahir llegia que és al·lucinant, que anònimament podràs denunciar aquelles parelles homosexuals que creguis que han adoptat o tenen una criatura. O sigui, això a mi em porta als anys 30 a Alemanya. Òbviament que em preocupa i molt el que passa a Itàlia, a Hongria, a Rússia, ens preocupa molt, però ens preocupa més el que ha passat a Mataró i tot sembla que pugui tornar a passar a Mataró, perquè gent que vota feixisme, perquè hi ha certs partits que ho són, també els tenim. Tenim conciutadans que els votaran. Perquè ho siguin, no ho crec que la majoria ho siguin, però venen solucions fàcils a problemes molt difícils i s'ha de lluitar contra aquestes visions tan reduccionistes. No? És que els de fora ens treuen la feina, els de fora no sé què, aquests no sé quantos, s'adoctrin els nens a les escoles perquè hi ha una moda homosexualitzadora i trans no sé quantos. Vull dir, s'ha de lluitar contra aquests discursos en què hi ha d'un problema o de molts problemes amb múltiples maneres d'abordar-lo, doncs t'arriba gent, et diu un eslògan fàcil i hi ha gent que el compra. Llavors, això, a Itàlia ens preocupa, Hongria, Rússia, però també ens preocupa Mataró. Dèiem abans que fa 5 anys que es va crear l'associació Mataró LGTBI. En aquests 5 anys deia que doncs la diversitat ha anat aflorant a la nostra ciutat. Però hem de posar també, quan posem a la balança, tot és positiu o el Mataró també té símptomes, a vegades en depèn de quines accions, per part de col·lectius molt reduïts, però hi ha encara intolerància? La intolerància, que és una conseqüència del sistema en què vivim, del sistema patriarcal, que ja el coneixem prou bé. Òbviament, Mataró no és aliena a les coses bones i dolentes del sistema en què vivim. Per tant, a Mataró hi ha hagut, en aquests 5 anys, algun acte d'intolerància? Doncs sí, n'hem viscut, en persona no, eh? En persona no. N'hem viscut a vegades a les xarxes, que hem fet algun posicionament, algun comentari, i llavors certa gent que previsiblement, perquè no ho sé ni m'interessa, estaran en una llista d'un partit polític, ens han dit alguna coseta. Llavors, doncs, no, nosaltres no entrarem a respondre certes coses. Per tant, sí, a xarxes socials n'hem viscuda una miqueta d'intolerància. En el nostre dia a dia, la gran majoria, vull dir, no. Els actes que hem muntat no hem trobat intolerància. Al contrari, hem trobat gent que se'ns ha aproximat, gent que s'interessa pel que fem, gent curiosa, gent amb por, perquè també no Mataró és gran, però en el fons de vegades encara som com un poble que et miren en plan sí, jo vull estar per aquí, però llavors hem de lluitar perquè això no passi, perquè la gent se'ns acosti tranquil·lament i la gent vingui i no li faci res, doncs, acostar-se, perquè ja et dic, mai s'ha fet,
vigila, vull dir, som una ciutat gran, però alhora tenim tics de poble a poble. Aquí hi haurien dues lectures. Una, ho diu per a les persones que podrien pertànyer o que pertanyen al col·lectiu, però que els hi costa visibilitzar-ho, o ho diu també per la societat en general, és a dir, tampoc ha de costar res, no? Acostar-se, per exemple, a la parada que tindran a la Riera o a la plaça Santana? A la Riera. A la Riera, el dia de Sant Jordi, no? Es pertany o no es pertanyi al col·lectiu LGTBI? Conèixer, informar-se, això hauria de formar part de tot. Sí, però encara, si t'acosta, saps? Si jo vaig a un acte de determinat partit polític, o jo, quan dic jo no vull dir jo, eh? Si vas aquí, si vas allà, de vegades algú et farà algun comentari de com és que estàs fent això, com és que vas amb aquests o amb aquests altres. Doncs sí, per una banda hi ha gent encara el que diran, poca, però també hi ha molta, això, el que dèiem, no? És una societat, la nostra, que no és aliena al sistema patriarcal, al sistema en què vivim, per tant, sí, no és fàcil sortir de l'armari. No és fàcil, no ho ha sigut, no ho és, i per desgràcia ho continuarà sent difícil per certes persones, perquè des que naixem es pressuposen certes coses de nosaltres, no? Les nostres famílies pressuposen que estudiarem això, que ens agradarà allò, que farem... I hi ha un moment en què, per viure tranquils, decidim que no pot ser, i expliquem qui som, però no deixem de sortir... O sigui, no sortim de l'armari un dia a la vida i ja està. Sortim de l'armari constantment. Sortim de l'armari a la feina, sortim de l'armari amb la família, amb els amics, amb cada vegada que coneixem algú, que se'ns presenta algú i no ens coneix de res, què fas? Li dius, no li dius a seguir? Vull dir, estem tota la vida sortint de l'armari. Llavors, bé, si podem ajudar en alguna manera que algú de Mataró pugui fer el pas abans o normalitzar-ho perquè... aquest hipotètic algú que hagi de sortir demà passat o d'aquí un mes de l'armari estigui més tranquil i sàpiga tots que hi ha gent a Mataró que ha sortit de l'armari, que viu tranquil·lament, que treballa, que estudia, que se'n va a prendre copes i ja està, doncs si d'alguna manera o altra algú a nosaltres troba un referent i el podem ajudar mínimament, doncs també serà un petit triomf, que no sabrem mai, però serà un petit triomf, perquè aquesta persona serà més feliç, més tranquil·la i podrà ser més... portar la seva diversitat on cregui que l'ha de portar. La por, quina és, en aquesta sortir de l'armari que es refereix? La incomprensió per part de la família, de l'entorn, de les amistats, que tanquin portes a la feina, això pot passar? Clar, això pot passar i passa, vull dir, és el que deia, no? Jo ara que tinc un nebot, en el fons, tots projectem en ell, com te l'imagines com serà de gran, i te l'imagines, vull dir, i intentes no fer-ho, però te l'acabes imaginant. Per tant, jo entenc que els meus pares i els pares de molta gent, de manera conscient o inconscient, van pensar com seríem. I la derivada aquesta, en molts casos, no es veu. I ja no et dic a la derivada, per exemple, de les persones trans, que aquí hi ha, encara és una derivada amb major complexitat per certa gent, no? Llavors, sí, hi ha pors, hi ha angoixes, perquè això t'acceptin, t'estimin, perquè en el fons som éssers socials tots plegats, no? Llavors, sí, hi ha aquesta por que hem viscut molts de nosaltres i que per desgràcia encara hi ha gent que viu, no? Llavors, ens agradaria imaginar-nos una societat, un Mataró, en què com a associació, tinguéssim data de caducitat, perquè voldria dir que s'haurien aconseguit un seguit d'objectius legals, laborals, etc, etc, i en el nostre dia a dia que no caldria això, no? Que aquests espais també de sociabilitat que també és l'associació aquesta, perquè hi ha gent que ve a fer militància, però també hi ha molta gent que s'ha apuntat i s'ha acostat a nosaltres perquè necessita espais de sociabilització, és a dir, poder fer un cafè o una cervesa amb gent que no hagi d'estar patint de si saben que sóc una noia i tinc nòvia, què diran, no? Pues mira, pues molt bé, que us vagi molt bé. El que diran, el que diran. Per cert, parlant del que diran i del que diuen, li han vist algun tuit a vostè i també a d'altres, i no sé si també de Mataró i LGTBI, molt crítics amb el que ha passat la setmana passada, crec, o l'altra, amb tot el tema aquest de l'Anna Obregón, és allò dels ventres de lloguer, vaja. Perquè aquí hi ha un debat, si s'ha d'acceptar, no s'ha d'acceptar, si és un negoci, si no ho és, si... Com ho valoren, tot això? Com a Mataró LGTBI, a l'última assemblea en vam parlar, però vam fer una reflexió o vam presentar un ideari bastant clar, no? Un ideari en què
ens definíem i ens hem definit des del primer dia com una entitat feminista i gràcies al feminisme, el col·lectiu i el moviment LGTBI ha avançat. Llavors, des de Mataró LGTBI creiem que utilitzar dones per comprar nadons, això no té res de feminista. És a dir, és l'ús i l'abús del sistema capitalista i neoliberal d'anem a comprar, anem a llogar amb un contracte pel mig a una persona que durant X mesos qui paga, mana i decideix. Perquè tenim clar que la paternitat i la maternitat no és un dret, és un desig. Llavors, i a més en aquest cas, és que és rizar el rizo, que es diu en castellà, no? Que una persona que té l'edat de ser l'àvia sigui la mare, tot i que diu que és l'àvia perquè hi ha hagut la desgràcia que el fill sigui mort, és que hi ha d'haver-hi uns límits ètics en tots els avenços mèdics. Llavors, com a associació, no estem a favor de la gestació subrogada, perquè creiem que és l'explotació del cos de la dona amb una finalitat econòmica per part d'algú, perquè per molt que diguin que les dones ho fan altruistament, a veure, el dia, enteneu-me, el dia que hi hagi tantes dones de determinats barris de Beverly Hills o de Pedralbes que vulguin ser mares altruistament per aquest preu, com ho són les que ho són ara, perquè són senyores que ho necessiten, no ho fan per amor a l'art, ho necessiten, doncs aquest dia potser en parlarem, tot i que crec que no canviarà gens la nostra opinió. Ens queda res, 40 segons, encara no. Ja sé que és molt aviat encara, però perquè demà el ratifiquen, però diu que al setembre hi haurà una altra assemblea, i tot plegat. Té idees per canviaran coses amb vostè a la presidència de l'associació? La idea és que l'associació segueixi fins al juny-juliol, exactament igual, perquè ens hem compromès a un seguit d'actes i de coses. A partir del setembre ho veurem. La meva idea és intentar mantenir el mateix nivell d'exigència que hem tingut fins ara, però també hem de ser conscients que la Heidi no hi serà, en el sentit que és una persona que per feina podia demanar-se de tant en tant festa de la feina i en aquesta reunió, en aquesta altra reunió, fer els tràmits mentre es treballava, etc. Llavors, això canviarà, o ja ha canviat, perquè jo no tinc les estones que ella tenia. Per tant, què podrem fer? La idea és arribar a fer el màxim o el mateix. Veurem. Si no arribem, doncs haurem de prioritzar. Però la idea és seguir en la mateixa línia. Doncs li desitgem molta sort. Gràcies. Xavi Noia, moltes gràcies per venir. Gràcies. Ho deixem aquí. Demà més, que demà és cap de setmana ja, doncs dilluns més a l'entrevista de Mataró Ràdio. Fins aleshores, adeu-siau i bon dia.